Dilluns, paper, dimarts, plàstic, dimecres, vidre, i després, orgànic, dijous, rebuig, divendres, orgànic, dissabte plàstic, i es diumenge. orgànic, A reciclar, a separar, perquè entre tots cuidar, Martà, a reciclar, a separar, i si ho feim bé, tots hi guanyam. A reciclar, a separar, perquè entre tots cuidar, Martà, a reciclar, a separar, i si ho feim bé, tots hi guanyam. El dilluns traurem paper, les revistes i els cartons. El dimarts bosses i llaunes, els iogurts i els plasticons. El dimecres de matí tot es vidrà de sortir i les restes de menjar des cap vespre tu trauràs. A reciclar, a separar, perquè entre tots cuidar, Martà, a reciclar, a separar, i si ho fem bé tots hi guanyam. A reciclar, a separar, perquè entre tots cuidar, Martà, a reciclar, a separar, i si ho feim bé tots hi guanyam. El dijous treu el rebuig, on hi ha mescla de tot. El divendres com dimecres torna a treure es menjar. El dissabte toca plàstic ben igual que el dimarts i el diumenge ens orgànics les setmanes completant. A reciclar, a separar, perquè entre tots cuidar, Martà, a reciclar, a separar, i si ho feim bé tots hi guanyam. A reciclar, a separar, perquè entre tots cuidar, Martà, a reciclar, a separar, i si ho feim bé tots hi guanyam.